Urquillo, com a arranjaments de Juan Antonio Pérez. Però primer m'agradaria que un fort aplaudiment per a cadascun dels centres que han participat, que anirem nombrant. En primer lloc, un aplaudiment per als professors Pepa Cervera, jo com a professor de música també, del Postigo Herrera. Paco Real, del González Gallarza. David Méndez Bueno, el Madre Josefa Campos. Isaac Tárrega, el Madre de Olivar II. Y Isaac Catalaboras, Carolina Nácher, del Bonavista. Torne a agrair l'assistència de tots els pares, mares, abuelos. Estem contents que segur que els ha agradat i intentaré el pròxim any buscar un lloc en el que capi el més gent, perquè el lloc s'ha limitat a una entrada per família. Esperem que no hagi ningú conflicte, que algun alumne que ho digui, company o mare que regaran perquè no tenen a veure qui ve.